No l'heu demanat perdó, sinó que esteu dient que no vau ser vosaltres els que li vau treure l'ull. Vosaltres li vau treure l'ull. Vosaltres vau disparar perquè jo estava allí i vosaltres esteu dient que menteix. Que menteix. No menteix. Vau ser vosaltres. Vau ser vosaltres. I mira, tots nosaltres perdrem ulls, però no tindrem por. No es tindrem por. No es tindrem por. Estan fent una repressió més gran perquè el que volen és ficar-nos el por a dintre i que no es manifestem, però que va de la mà, no? Aquestes retallades i aquestes polítiques d'austeritat calen una altra part, no? Una altra part en la que reprimeixin perquè la gent no respongui, perquè per naturalesa la gent té aquest sentiment de vitalitat, de justícia social, que si no és una manera de dir-te mira el que te passarà i no et protestis i queda't a casa. Això és el que no aconseguiran, no? Però volem denunciar-ho. Ús dimissió! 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 L'Ester, evidentment, és la prova més palpable i el testimoni més directe de que es van utilitzar bales de goma i els nous projectils, però també hi ha periodistes que van rebre pilotades de goma i que, per tant, van ser també testimonis directes i van rebre les conseqüències d'aquestes bales de goma, i tots els que estàvem allà vam veure com disparaven les bales de goma, etc. O sigui, això, evidentment, és una més de les contradiccions del Felip Puig i dels intents de negar les evidències, no? Perquè és l'evidència, és com el cas del nen de Tarragona, no? És a dir, que la porra va com rebotar a la motxilla, no? Allà hi són les imatges, es veu molt clar, tot plegat, no? Com li donen primer un cop de porra al nen i després a la noia de 16 anys també li donen cops de porra. Això no és una porra que reboti, ni és una equivocació, això és directament el que volien. Pagar la gent, terroritzar la població i que la gent no surti al carrer a protestar. Però si ens centrem en l'incident amb el menor i la noia, les imatges que s'han vist, la meva primera impressió fou que l'actuació dels 3 agents implicats semblava desproporcionada i podia no ajustar-se als protocols que estan establerts per aquestes operacions. És per tot això que el mateix dia 14 es van donar les instruccions perquè s'obrís una informació reservada sobre aquests incidents, que aclarís la situació, establís si s'havia comès alguna acció impròpia i plantegés eventualment mesures disciplinàries. De totes maneres, va quedar la seva tramitació obligadament suspesa en el moment en què es va fer càrrec de les denúncies sobre els fets al jutjat d'instrucció número 6 de Tarragona. Els 3 agents implicats continuen a les seves unitats, per bé que els comandaments han decidit que no participin en actuacions d'ordre públic mentre no es resolgui aquest procediment. 7 persones han quedat bòrnies en els darrers anys per les pilotades disparades dels escopeters de la Brimo. Centenars han quedat malferides o han estat torturades. I cap dels responsables de tot plegat no ha estat jutjat ni condemnat. En cap moment de tota l'operació de dispersió, vull insistir, es va produir cap llançament de pilota de goma. Aquell dia no se'n va llançar cap. I si bé és cert que es van llançar altres projectils, com he dit, projectils de llançadores, en aquell punt, al passeig de Gràcia, entre Gran Via, Casp i Ronda Sant Pere, no es va fer cap llançament de projectil. Sí, hi ha el Puig que diu que no es van utilitzar bales de goma. A veure qui va ser que li va treure un ull. Bueno, o sigui, però aquest home no és la primera vegada que diu mentides. O sigui, contínuament està dient mentides, que no han utilitzat la violència, que no sé què, que no sé quan, no satisfeu. Desconeixem, doncs, què va impactar a la cara de la senyora Quintana, que hagi pogut causar una lesió d'una magnitud com la que ha patit. Però vull insistir que amb la informació recopilada i analitzada fins ara hem de descartar que tingués l'origen en una acció dels Mossos d'Esquadra. Desemparats per la justícia, perquè, per exemple, el meu cas és del 2009, portem 3 anys i mig demanant justícia, el mosso que a mi em va disparar i em va treure l'ull encara està treballant, i com jo, 6 nois més, i l'Ester també,
que han perdut un ull, altres casos que també li han rebentat les costelles i perforat el pulmó i el cor, diverses ferides a la cara, a les cames, a la melsa. Tot això ho han causat els mateixos que estan agredint avui en dia a totes les manifestacions, els antivalors que continuen treballant, i el que demanem és justícia, que les nostres demandes arribin a judici i que es faci justícia. Ell va dir en una entrevista avui a TV3 que seria la policia que havia de decidir si es podien prohibir les bales de goma. No, és l'Artur Mas qui pot y qui ha d'exigir la prohibició de las balas de goma. Estamos pidiendo es, aparte de que se retiren las pelotas de goma, que alguien se haga responsable, porque desde el gobierno te dicen que la policía utilizará estos medios y que estarán de acuerdo con los medios que utilicen la policía, y la policía te dice que son los medios que Interior les da. Entonces se lavan las manos unos a otros y aquí nadie responde. En el País Vasco hizo falta que se muriera una persona para que restringieran este tipo de armas. Aquí ya se ha sacado el ojo a 7 personas en los últimos años y todavía no se ha ni depurado una sola responsabilidad ni se ha habilitado un cargo. Es más, desde la Generalitat se ha presionado para que indultaran a mozos que han estado torturando gente ahora hace años. Entonces, como vemos esto intolerable, creemos que hay que pasar a la acción porque desde las leyes y los organismos oficiales no se está haciendo nada.